un dia de tempesta vam trobar a la nostra escola dins d'un cistell un ou misteriós i meravellós. Junt amb l'ou hi havia una carta en la que se'ns encomanava que tinguéssim cura d'ell. Així ho vam fer, sense saber massa bé per què, però ens el vam arribar a estimar. Llavors van començar els problemes. De tant en tant, l'ou desapareixia. Ens desesperàvem buscant-lo, però sempre tornava. I quan reapareixia, era cada vegada més gran, amb colors i dibuixos cada vegada més vistosos. Mentre tot això passava, vam conèixer l'artista Xavi Nogués i vam estar fent amb ell activitats amb fang, guix, pasta de paper, etc. Però això potser és una altra història. Bé, com dieu, nosaltres seguíem imitant el nostre ou, que s'anava fent gran, fins que va arribar el 10 de juny, quan la nostra escola feia 7 anys, que aquell ou va néixer aquest fantàstic gran. Des de llavors està sempre amb nosaltres i grans i petits el cuidem i ens l'estimem. Com qui no vol la cosa, com per casualitat, va aparèixer un ou a la festa de final de curs, el drac de Reus. Quina sorpresa! Tots vam estar molt contents. Clar, havia de ser el seu padrí. I ja sabem tots, el qui troba un bon padrí ja ha recorregut mig camí. Ara calia donar-li un nom. Qui l'havia de triar? No ha estat fàcil, perquè a l'escola hi havia molts nens i nenes i tots volíem dir la nostra. Però ara hem aconseguit posar-nos tots d'acord i el drac de la nostra escola es dirà...